trobem al poliesportiu del barri de Santa Eulàlia, a l'Hospitalet de Llobregat. Ens hi trobem aquí perquè estem duent a terme la 26a edició del Ciutat d'Hospitalet de Judo. Doncs aquesta competició neix de la il·lusió del nostre club, de la nostra entitat, i d'una entitat d'un poblet francès que s'anomena Sisteron. En vam anar ajuntant més amics, li vam donar una categoria més oberta, fins que un bon dia la Federació Catalana es va interessar i va dir que els hi convenia també per al seu rànquing sènior, per tal de classificar la gent als campionats d'Espanya, i a partir d'aquí l'hem anat fent una miqueta més gran. De fet, pels catalans bastant bé. És una competició que aquest any ha pujat bastant el nivell. Hi ha competidors de València, entre d'altres medallistes del Campionat d'Espanya de l'any passat i alguns medallistes d'European Cups i inclús World Cups. I estem sobre una competició de judo de nivell internacional. Es un torneo bastante importante dentro del panorama nacional. Lo bueno es que hay nivel de todo tipo, ¿no? Que hay gente que tampoco tiene mucho nivel y es más joven, otra gente muy experimentada. Entonces yo creo que lo bueno de este torneo es que en primeras rondas hay gente de mucha diferencia de nivel y al final en los podiums sí que hay gente muy buena. Aquest torneig aquí a l'Hospitalet jo crec que és el millor torneig que es fa a nivell català. Si busquem comparances amb el reste de l'estat espanyol, és un nivell alt, no és un torneig altíssim, però sí que a nivell català és el trofeu més alt que fem a Catalunya. Mira com està el públic, mira com està l'ambient aquí. Ha sigut una jornada de judo magnífica, ha sigut un dia magnífic amb un nivell altíssim, i això fa que any rere any hi hagi més gent que vulgui venir aquí. I per què? Perquè disfruta, perquè aprèn i perquè millora. És l'objectiu de tots els que fem judo. T'ajuda a fer amb gent diferent, perquè normalment a nivell espanyol ens coneixem molt tots, sempre som els mateixos que competim i tal, i que vingui gent de fora t'ajuda a millorar. Gent diferent, fan bé també. També t'ajuda que ara quan vas a competir fora no et trobes gent que fa judo diferent que tu. Ja si venen cap aquí, doncs ja practiques amb ells de cara a una competició internacional, a França, Itàlia, on sigui. Jo estic molt nerviosa sempre. És a dir, sigui quina sigui la competició, sempre estic nerviosa, però ara al veure que venen francesos i hi ha molta gent, i hi ha gent gran, perquè jo tinc 17 anys, llavors, clar, jo em trobo amb gent de 20 anys i dic, jolines, Déu meu, ja em fico molt nerviosa, jo, normalment. Jo al revés, quan és una de la meva categoria que sí que a mi influeix més, doncs vinc molt nerviosa, però quan és així una sènior que representa que com millor ho faig, millor, però si no trec res, doncs no hi perdo res, no? Doncs vinc, faig i faig contenta, saps? Vull dir, no em fico nerviosa. O sigui, hi ha com una motivació per venir aquí, competir, guanyar, és una motivació.